En aquest vídeo farem una breu introducció a SB Panel. I accedirem al nostre SB Panel. Un cop hàgim accedit, visualitzarem el dashboard principal. A la part central del mateix tindrem a disposició diferents apartats que ens mostraran un resum general dels nostres serveis, dominis, certificats SSL, missatges més rellevants i saldo de SB Panel. A més, se'ns mostrarà un bàner informatiu al qual podrem accedir per validar el nostre compte. Tots aquests elements són dinàmics i mostraran diferent informació segons anem gestionant la nostra cartera de productes i serveis. El menú lateral esquerre el podem dividir en dues seccions. La primera, a la part superior, ens permetrà gestionar tots els apartats relacionats amb els nostres serveis i productes. La segona, a la part inferior, podrem trobar els darrers serveis gestionats, la cua d'accions on podrem veure què s'està executant en temps real al nostre SB Panel i finalment l'ajuda immediata, que ens servirà per resoldre qualsevol dubte o consulta que pugui sorgir sobre el funcionament de SB Panel o dels nostres serveis. A la part superior del dashboard de SB Panel tindrem a disposició el cercador. Des d'ell podrem trobar qualsevol coincidència entre els nostres serveis i el camp introduït. A continuació, a la part superior dreta podrem veure el saldo que tenim actualment carregat a SB Panel. Si fem clic sobre la cartera, hi podrem afegir més saldo. Trobarem després l'apartat de preferències. Des d'ell, podrem accedir a diferents preferències de client, gestions administratives, històrics i personalització de SB Panel. A més, també podrem configurar la contrasenya d'accés i consultar el centre d'ajuda i suport. Finalment, disposarem del botó de crear servei, des del qual podrem crear nous serveis d'hosting, contenidors o bé desplegar servidors cloud. Un cop vista la distribució del dashboard general de SB Panel, accedirem al nostre servei prement sobre el seu nom. És ara quan visualitzarem el dashboard del nostre servei d'hosting. Sobre aquest dashboard, destacarem els 3 apartats bàsics a tenir en compte. Desplegant el menú de gestions sobre el servei, accedirem a totes les gestions disponibles pel nostre servei d'hosting. Per exemple, crear un compte de correu, un compte FTP, una base de dades, o fins i tot, editar la nostra zona DNS o gestionar els fitxers del servei d'hosting. Seguidament, passem a la gestió del CMS, amb només un simple clic sobre el gestor de contingut que necessitem. S'iniciarà la instal·lació. A l'apartat de millores disponibles tenim a la nostra disposició un ventall d'opcions a afegir sobre el nostre servei d'hosting. Entre elles, per exemple, podrem instal·lar el certificat SSL per a la nostra web o el certificat TLS per al nostre servei de correu electrònic. Fins i tot podrem anar més enllà i dotar-lo del servei d'antispam i antivirus. Fet aquest breu resum, ara et toca a tu ser protagonista i posar-te en marxa per començar a gestionar el teu servei d'hosting de la manera que tu vulguis. T'esperem més endavant amb més vídeos, guies i manuals.